També té un component molt polític, que sempre heu defensat. Heu trobat mai censura en algun dels centenars de milers de concerts que heu fet? Sí. Sí i no fa gaire. És curiós, Fa un any. És a dir, durant 40 anys de carrera, els Pets ens han fotut hem criticat la monarquia, jo vull ser rei, l'església, Corpus, hem criticat el pujolisme, la tercera via, Duran i Lleida, els militars, i no ens ha passat mai res. Però l'any passat vam tenir una experiència que no sé si explicar-la perquè és una mica... És com tràgic. No pots dir ara, no ho explicaré. És que és tragicòmica. O sigui, faria riure si no fos perquè realment explica molt com és aquest país de veritat. Què va passar? Bueno, és que vam anar a tocar al Festival de Cap-roig i va anar molt bé, la veritat, vam esgotar les entrades, va ser un concert superxulo, superbonic, i quan va acabar el concert estàvem molt eufòrics, és d'aquells concerts que surten bé. I quan vam sortir, vam entrar al camerino, al vestidor, vam trobar que ens l'havien buidat. Com? O sigui, totes les coses... Sí, el càtering, la beguda, tot, ens ho havien buidat tot. Doncs què ha passat? I resulta que la direcció del festival ens havia buidat tot el vestidor en protesta perquè havien fet una cançó que es deia Atracament a la Caixa. Atracament a la Caixa és una cançó irònica, divertida, que és com una espècie de La Casa de Papel, on una noia atraca un banc per poder pagar la hipoteca. És el que no va sentar bé la direcció del festival, van entrar de molt males maneres, van dir que ens havíem arrigut. És que el patrocinador del festival era la Caixa. Bueno, però la cançó no parla de la Caixa. No, és una cançó absolutament divertida, o sigui, no és ni valtònic, és un divertiment, però és que a més, si tu no vols que els Pets toquin aquesta cançó, no els lloguis. Si portes els Pets, què hem de fer? Què hem de fer? Un repertori a la mida de l'esponsor. I encara vaig més enllà. Tan poca feina té el Poder com per molestar-se en una cançó de Tres arreplegats de Constantí. Tan poca cintura té. És a dir, atracament a la Caixa. Quantes coses podem dir dels atracaments que rebem per part dels bancs? De les hipoteques, de les comissions, del desnonament. I resulta que nosaltres fem una cançó i ens humilien d'aquesta manera. Ens buiden un vestidor. El director del festival, en persona, ve allà a dir-nos el nom del porc. Amb 40 anys de trajectòria, jo em vaig passar, és un calentón. Però no, la cosa va seguir i ja no tocarem mai més en cap tipus de festival perquè, a més, aquest home té el monopoli a tots els festivals que es fan a... Però, bueno, o sigui, Lluís, aquesta cançó no parla de la Caixa, ja insistim. No, bueno, parla en general, parla de... Sí, del sistema... Sí, parla de... Dir que es diu Atracament a la Caixa que es podria dir Atracament al banc. Sí, o jo què sé, el Manel té una cançó que es diu BBVA i sembla a mi que no els han trucat encara, no? Però en general, en el fons, no cal donar molta importància, és senzillament veure com el Poder s'ha tan acostumat a que els hi llepin el cul que quan algú els molesta no tenen cintura. Perquè el més còmode i fàcil hagués sigut dir aquesta cançó no m'ha agradat, no vindreu més. Ja està. Però muntar el pollastre de buidar-nos el vestidor, de fer-nos fora, de bloquejar-nos les entrades, és com de tan poca classe que dius, amb la feina que teniu, dediqueu-vos a la vostra feina, home, i deixeu que els músics siguem una mica joglars, perquè si els músics no podem tocar el Poder i tocar-los una mica les pessigolles, qui ho farà?